Quan nosaltres entrem a perd la fusta, es troba aproximadament a un 50%,
i al cap de 6-9 mesos, que és quan triturem, pot arribar a perdre un 25% de fusta. Nosaltres triturem en sec, llavors hi ha gent que diu no, no, nosaltres no ens preferim triturar en verd. Val, són opcions diferents que hi ha a l'hora de triturar doncs, aquesta fusta per obtenir l'estrella forestal. Les diferències que hi poden haver, el triturar en sec doncs, fa que les cotxilles pateixin més, bueno, les ganivetes de la màquina, però clar, si l'han d'anar canviant, doncs més sovint. També necessitem un camp i un espai i anar comprant fusta doncs, durant més temps per secar-la, per tenir un estoc per llavors anar servint els nostres clients. Però clar, llavors què passa si decidim, no, no, algú altre que digui, doncs nosaltres triturem en verd. Llavors sí, s'establiran ganivetes, però igualment, si és que es vol utilitzar aquesta estella per calderes petites o mitjanes sobretot, cal assecar aquesta estella. Per tant, es necessitarà o un tronc d'assecatge o una màquina addicional perquè aquesta estella perdi la humitat necessària òptima fins a que pugui anar doncs, a una caldera. Bueno, tot això que ja hem arribat en el procés de trituració. Quina trituradora té a la mena torrent? Doncs aquesta que veieu aquí és una trituradora de ganivetes i el mètode de tall doncs, és un tambor. Normalment totes les que s'utilitzen per triturar fusta de socs doncs, són d'aquest tipus, no? De ganivetes, que vol dir doncs, que la fusta la talla com molt perfecta. Llavors ja veureu si voleu una mostra, i és que la fusta queda molt quadriculada. Hi ha altres tipus d'estrelladores, que de fet en tenim d'altres, que en vez de ganivetes són de martells, que el que fan és que la fusta com que l'esparreguen, no? L'estinen més. Aquesta altra que tenim doncs, és per triturar un altre tipus de fusta, que llavors doncs, no fem estrella forestal. No? També tenim un pretriturador per triturar sobres de bosc, que el que fa també doncs, és desfibrar. Per alimentar la trituradora tenim aquesta màquina que observeu, doncs, que és una giratòria, i el que fa doncs, és agafar els socs i anar-los a posar-la a la trituradora perquè es faci triturar. O bé també un camió amb grava forestal també pot alimentar la màquina.